el que s'hauria de fer és una norma que sigui de compliment per tothom, perquè hi ha molts desnivells, moltes diferències, fins i tot hi ha sous que nominalment són molt baixos però que després es complementen amb moltes altres coses que no se saben, que no es veuen, que no surten a la llum, i sous que són relativament alts però que després són el sou, la retribució. I de vegades demanar-li a algú que treballi més hores, que s'oblidi dels caps de setmana, que vingui probablement a cobrar menys i que a més al cap dels 4 anys, doncs, moltes vegades això no serveix per un currículum, diguem-ne, professional, no? Doncs a vegades és difícil que la gent faci el pas. I malgrat tot, doncs, independentment, insisteixo, dels resultats electorals vistos fredament, dels números, independentment d'això, doncs, hi ha qualitats personals que s'han de valorar, capacitats de lideratge que es poden exercir més o menys en funció de les circumstàncies, i també situacions, diguem-ne, a cada localitat que són diferents les unes de les altres. Ha de ser una mica una barreja de tot. Ara, és evident, doncs, que avui hi ha una generació que està entre els 40 i alguna cosa, i 50 i alguna cosa, doncs, que està en el punt central de del que és la política, no? La política catalana i l'espanyola. Però vaja, jo crec que ens hem d'alimentar de totes les franges d'edat, tots ens poden aportar moltes idees i molt bones. El quart cinturó fa 20 anys que hauria d'estar fet i no es va fer. I no es va fer quan tenien el Partit Popular el govern a Madrid i Convergència i Unió el govern a Catalunya, en l'anterior mandat presidit per Jordi Pujol, i ells sempre han dit que estaven d'acord amb aquesta infraestructura, però malgrat estar-hi d'acord no la van programar, no la van pressupostar i no la van començar. Desitjable que en el 2012 estigui el tram Abrera-Terrassa, desitjable, no sé si és possible tècnicament, però desitjable, malgrat que ja l'he insistit abans que ha caducat, o sigui, estem en temps afegit. I des de Terrassa fins a Granollers, jo crec que el 2015, per posar una data, però és molt difícil perquè és una obra d'unes característiques impressionants, però el 2015-2016 jo crec que hauria d'estar enllestit.